Acabo d'acabar la maleta i us estareu preguntant què fa aquesta fent una maleta si només va a Canet Rock, que literalment dura tota la nit. Hi ha una explicació i és que em quedaré a dormir 2 dies per aprofitar la platgeta, no? Ja que estem allà. Podria haver posat menys coses dins la maleta, però n'he posat bastantes perquè encara no tinc clar què portaré. Vaig a mirar en quin ordre també actuen els artistes. Vale, m'agrada molt l'horari d'aquest any. Que em va passar l'any passat és que 2:30 ja em va començar a venir el baixón. Què passa? Aquest any, a partir de les 11, ja hi ha els Catarres, 31 Fam, Oques Grasses, Miqui Núñez, Figa Flaues, La Fúmiga i Detallets. És a dir, tota la traca final són grups que m'encanten. Clar, haurem d'estar a tope. Ella de fiesta prende un bate, dulce pegajosa, chocolate. Aquestes cançons m'encanten perquè parlen amb la nostra llengua, però hi ha coses que no les enganxen. Sí, Olost. Sí, vale. Bàsicament que ens hem equivocat. Suau, suau, mátame fucking cacao. Suau, suau, seguim amb el tumbao. Ja estem a Canet. Volem anar a un pàrquing, però acabem de trobar un aparcament. Creiem que és més segur, llavors ho deixarem aquí. Truco a un. Que no puc llegir. No, posa Ivan. Truco a la Núria aquesta. Sí? Nico. A veure, posa informació. No, ja ho he buscat i no. Hola, estem buscant, no? Ah, vale, gràcies, perdona, Que et cantin de nit en un bosc i mirant a la cara, que no saps què és si els meus ulls sobre els teus o la meva mirada. Trenques tot l'aire que hi ha entre els dos i m'abraces, i ja no em costa ni una mica dir-te que m'agrades. Top deal. I want to be able to do devoting my life to a higher purpose. Let's go. Ya no conocemos, sabemos que no quiere y también que no. Podemos decidir lo que queramos, cielo. Solo te propongo un plan, porque no nos tapamos y cogemos a todo el mundo. ¿Cómo es? A tu nena. Cuando usaba el escenario y todo quebra, cuando sabes a los tuyos, cuando tinc la boca tapada, seguir també que no puc avançar-me. Estic molt perdut, necessito un miracle. Vivir la vida saltant a la trampa. I ara m'idolitzo tant fa falta. Estic enganxat en el whisky i la Fanta. Penso records que no puc complir. L'alcohol no m'ajuda a poder oblidar-te. Ja m'ha dit que no podrà tornar amb mi. Que tinc el cap ple de coses que no em deixen a dormir. Ja m'ha dit que no podrà tornar amb mi. Que tinc el cap ple de Yeah, baby, I don't get too caught in that cause now you're someone else's. Somehow all these feelings now are coming out of dance. I hope that he treats you like his baby in the sun.
anar fent enxet i tornar a ser un nosaltres que he comprat una masia. I la nena catalana m'ha deixat tot most tirat i ara tio home què faig sense tu. La lluna es va banyant de sol, sense esperar la sort. Sap que esperança d'or i va patint pel temps. L'essència et fa ser així com ets, de trossos de matins i nits, d'abraçades de veritat i de petons prohibits. La pluja fa feliç el cor. Juro que si fos per mi seria més complicat. Marxem demà per no tornar. Som a la cadena que se'ns ha abraçat, perquè som favoritoris de ser normal. Marxem demà, marxem demà. Fins on estava avui, deixem enrere pes. Tinc un cel i un infern a dins, i les nits que es fan matins, tocades de rimes al bull, mentre de caure cap amunt. I si el qual diu que vol jugar a tothom, i se'n ja va dir-li que no, i se'n ja va dir-li que sí. I ara toca mondo dir, que passa de teu malí, que caia el diluvi, que caia el diluvi, que caia el diluvi. Oh, bon amor, queda't amb mi. Ser segur, ser segur, ser segur. I aquesta llengua serà el meu propi perill. Que em peti la vida al pit. No te faig anar que serà l'ama de mi. Que seguir la teva pensar que no em serveix. Cremo de desig. Ser un paradís i no pregunto res. La teva feina em fa saltar pels marges. Que l'ànima s'acceleri molt i senti el risc. Sentir-me al teu corrent, sentir-me al teu amulet.
qualsevol que aquest espectacle. Moltíssimes gràcies, Canet Rock, som els Figa Flava! I, sisplau, mans amunt que farem un fotògraf aquí, una foto històrica al nostre primer canet, la veritat. Estic fent-ho per mi, ha estat un any molt dur, per fi ho he aconseguit. Jo ja no pense en tu. I no em busqueu que jo no estic a dormir, jo no he trobat res igual. Que cante Catalunya pel País Valencià. Com no te vaig a estimar, com no te vaig a pues sin saber en lo que estamos debe pasar. No quise final, como si fuese seguir que empezar, pero acabar. Comenzaron que vais a pagar la nostra mirada, a hipnotizar a brava que sempre està enamorada. Es siempre ni cansado del amor que fa en los donar. Jo vull anar a la platja, no. Canet, anem pel tonteo o no? El tonteo està anant a més. Ens aguantem les mirades i el públic totes les destacades. I que em sos la primera l'esca, doncs en cada dia posaria pura. I cada tomada que l'alimentaré un parc, com adolescents i tots enamorats. I que em sos va funcionar. Els anys van passant, els amics van anar tirant. No ens escoltaven i hasta tot però seguíem intentant. Tinc un grup de pop que li agrada als teus pares, que té cançons d'amor, històries inventades. Tenia un grup de rock, no venia amb entrades. No sé com he acabat aquí. Una balada que no es balada y un reggaetón que me hizo llorar. No me enseñaste que el mundo para y yo paré para reflexionar. Soy mejor que hace meses. O continuo con la plena. Lo rompe o trenca, lo rompe.